The Way Things Do és una exposició que vol marcar el 30è aniversari d'una pel·lícula canònica i mítica de finals dels anys 80 que es titulava precisament The Way Things Go, una pel·lícula de Fischli i Weiss, dos artistes suïssos que la van presentar l'any 87 a la 8a edició de Documenta a Kassel. I va ser una pel·lícula que remetia a tots els moviments de segones vanguardes a partir de la Segona Guerra Mundial fins al seu moment, en una visió molt irònica que després ha estat com llegendària i que ha influït a molts artistes posteriors. Hi ha un abans i un després de The Way Things Go. Amb aquesta exposició, The Way Things Do, hem volgut convidar una sèrie d'artistes nascuts tots a la dècada dels 80 perquè estableixin un lligam, un diàleg, una relació amb aquesta pel·lícula de Fischli i Weiss. I també convidar a la gent que visita l'exposició a recordar com van ser els 80s o a revisitar aquella dècada de la mà d'artistes més joves que no necessàriament tenen records d'aquells temps. L'exposició incluye tres instal·lacions d'artistes jóvenes i finalitza amb la projecció de la pel·lícula original de Fischli i Weiss. En la primera sala, Daniel Jacoby y Yu Araki presentan Mountain, Plain, Mountain, una película que han filmado en Obihiro, al norte de Japón, interesados en un deporte tradicional del lugar, y Obihiro es el último lugar en el que se celebra este deporte, que es una carrera de caballos bastante particular, digamos. Y además de la película, han diseñado un sistema mecánico automatizado mediante el cual la pantalla de proyección se desplaza por la sala dibujando un recorrido. En la segunda sala está mi propia intervención. Presento tres piezas que giran alrededor de cómo audiencias fan, como fans de relatos de ciencia ficción, de fantasía, manga, etc., se relacionan con esos relatos a través de la cultura material, a través de objetos tangibles. Y en la tercera sala, Cécile B. Evans presenta Eyck, que es una instalación que se relaciona con un trabajo anterior de Cécile, que es una obra de teatro interpretada por robots, un sistema de robots, pantallas y una fuente. Y lo que presenta aquí es una serie de elementos que se relacionan con esa obra, que está al mismo tiempo sucediendo en otro lugar, en el Museum de Lovania, en Bélgica. Y por último, como decía, se presenta la película de Fischli Weiss, The Way Things Go, esa película en la que varios objetos, sustancias, reacciones químicas interactúan los unos con los otros en una reacción en cadena.